converteix en un lloc dels privilegiats d'Europa contra el Manchester. L'atac d'aquestes Scholes, de l'arribada de Wayne Rooney. Per la banda fa la centrada Rooney, la creu Gerard Piqué. Ha de lluitar aquesta pilota Pedro, també ho fa Ibra. La juga cap a Rooney, ha tallat Puyol, la pilota surt fora. Menys de 2 minuts, menys de 2 minuts. I ara canvia el Barça. Marxarà Pedro. I entrarà Ibrahima Afellay. Concepte de canvi, marxa enmig d'una brutal ovació. Pedro Rodríguez, 30.000 ànimes corejant el seu nom. Entra en el seu lloc Ibrahima Afellay. Hem arribat pràcticament al segon minut d'aquest descompte. Compte amb l'acció d'Afellay, a punt de robar-li la cartera a Nemanja Vidic. Pilota per Van der Sar, pilota llarga, la talla Puyol, la controla Xavi, la deixa per Messi. Vinga Messi, posa la ciutadeta, continua Messi, encara Messi, està cansat, però encara en vol més. La toca per Afellay, continua Afellay, xuta Afellay. S'ha volgut afegir la festa Ibrahima Afellay, decisiu també d'aquesta Champions. Qui no recorda aquella jugada al Bernabéu en l'anada de les semifinals? Aquella jugada que va acabar amb el gol de Messi. El primer que va fer el Barça aquest dia al Bernabéu. Es llença a terra Busquets, recupera la pilota. El Barça s'apunta a sumar la seva quarta. I a més, com ho ha fet Àngel? No per què ho ha fet, no en quin resultat, sinó en quin futbol, en quina filosofia, en quin estil, davant de tot el món. Com secundaris, gran partit del Barça. Jo crec que la gent del futbol avui